Fa una setmana que estan mudats aquí. Ah, quart segona. Llavors són ells? A ells? Clar. Sí, som nosaltres. No sé, he creat algun problema o... No. Escolta, anem amb compte, Que mai saps per on sortirà. Ai, no exageris, Tu pica i comporta't. Va, ja està. Hola. Hola, Jamal, què tal? Com estàs? Molt bé. No. Si és un momentito. Que no. Passeu. Que sí, dona, que ens està tenint. Passa res. Passa, sí. Senyor. Però bueno, no volem pressionar-te, No. Sobretot. Només tu t'ho penses i no ho sé. Si ho has de consultar amb la teva dona, doncs et consultes. No ho sé. Si vols, perquè nosaltres parlem tot, saps? Aquí, bueno, nosaltres ho parlem tot. Cada cosa que estem, la parlem. Però ja sé que vosaltres, potser com a costum, no... Va, vinga, igual, que marxem, vinga. No, però jo això he vist a la televisió... Que marxem. Vinga, ja ens digues alguna cosa, Parlem amb el Vidal, vinga. Adéu, pot ser... A veure, Vidal, que la setmana que ve aniràs al camp amb el teu amic Carles. Mira, Carles, aquest cap de setmana vindrà el Vidal a Banyoles, d'acord? Bueno, ja sé que et portaràs bé, però bueno, ja ets més gran i cada cop tens més responsabilitat. El teu pare i jo no tenim cap problema, em sembla molt bé, però ja saps que has de ser responsable. Sobretot, vés amb compte que aquesta gent són molt diferents i té unes idees rares. Sobretot, vés amb compte, perquè aquesta gent són molt diferents. Tenen idees rares, d'acord? Renyu, que no ho saps. No ho sé, no el trobo. Que l'has perdut? No. L'has perdut? No ho sé. Has perdut l'iPad, què et vam dir el teu pare i jo? Que siguessis responsable! Que el pagaràs tu, El pagaràs tu i et t'has castigat. És que estava a la motxilla i ja no hi és. Com que estava a la motxilla? Quina motxilla? A la meva. De Banyoles, com vam tornar? Pues allà ha de ser, ja ho has buscat bé. No hi és. Carles, tu vols ficar dins la motxilla? Ai, Carles, t'ho vam dir. Això ha sigut el Vidal. No ho entens, tu, que aquesta gent, que són diferents, que tenen la mà molt llarga, et van dir que fossis responsable. Oh. Tu, que vas així, com si... Sí, vinga. Escolta, perdona, És que... per casualitat, el Vidal no ha tornat amb alguna cosa que no sigui seva? No sé qui vols dir. No ha tornat amb res que no fos seu? No ha fet alguna cosa que no fos seva? És que és una pena, Hola, bona tarda. Hola. Si volen passar, sisplau. Hola, què tal? Sóc el Jamal. Hola, Raquel, com estàs? Molt bé. I llavors el seu fill li va robar l'iPad al Carles. Perdona, això no és veritat. És que a veure, em negarà que el seu fill va estar amb nosaltres i ningú més va estar amb el meu fill i des de llavors el Carles no troba l'iPad. Home, el seu fill provoca baralles. M'entens, no? Vull dir, baralles i els nostres fills no estan segurs amb nens com aquests. Baralles al pati de l'escola? Al pati de l'escola. Estàs segura? Home, el Carles arriba amb blaus, cada dia. Raquel, aquest no és el procediment. Els nostres fills no estan segurs, A veure, Raquel, el que hauríem de fer és una reunió de professors per veure què ha passat. Clar que penso fer res. Bueno, mira, jo això ho arreglo, ho vaig explicar totes les mares. Perquè hem de fer alguna cosa. A veure, Raquel, no et posis així. No, això s'ha de fer alguna cosa. Va fer les coses com s'han de fer. Oi, sisplau, senyora. Vostè, el que ha de ser... Ja ho arreglarem, això. Farem una reunió de professors. Però sabeu que no expulsem el meu fill, no? Vagi. És que no ha robat res, t'ho juro. Ja en parlarem, sisplau. Vagi-se'n. Ja en parlarem.